què passa amb la gent de menor renda, què passa amb la gent de renda mitja, què passa amb la gent de renda alta, si distribuïm aquest tipus de renda bàsica universal. Podria desincentivar el treball, és cert, tot i que els estudis diuen que això no passa tant com ens podríem pensar. Podrien alterar la meritocràcia, si és just que algú que realment no tingui ganes de contribuir a la comunitat tingui una renda, però clar, els defensors diuen, si és un país ric que genera excessos, per què no? Per què no? No? Un cost prohibitiu, efectivament, el cost actualment, jo diria, en qualsevol societat occidental és pràcticament inabastable, però novament pensem què passaria si el canvi tecnològic progressa i anem a societats cada cop més productives basades en economies de coneixement.